L'escriptora i periodista Anna Vallbona ha estat la convidada per donar el tret de sortida oficial de la Festa Major de la Garriga. Garriguenca, nascuda a Montmeló, ha exposat la seva visió del poble amb la fina ironia que caracteritza la seva escriptura. En el preàmbul del pregó ja ha avançat que volia ser un agraïment al poble on viu, ja que sovint es pensa més en què cal al poble que no en què ens agrada. Un altre, el carrer més cèntric, me li posen tres noms: Banys, Centre i Calàbria. Jo crec que deu ser per allargar-lo. Ja, espavila't, no? Esclar que després vas a Madrid i veus que doncs, allà tenen el Paseo del Prado, de la Castellana, que és el mateix, però també fan això. Per tant, després he pensat més que no agafessin la idea de la Garriga. Com a periodista, ella mateixa ha titulat el pregó com una barreja d'acte d'amor i alegria i com un recorregut vitalista pels noms de gent i de les coses. És així que ha repassat espais, entitats i persones del poble i ha revelat que va ser l'amor i en Sindreu qui la va portar a la Garriga. La Garriga, sense saber-ho, m'hi havia passejat escoltant Dos Millet, Vilatroba Confú i Gertrudis. Esclar que potser ja s'havien passejat els meus avis i tot, escoltant de menuts alguna cançó de la Narcisa Freixas, una eminència de l'època de la Narcisa Freixas. I quina mà de grups que han sortit d'aquí, de la factoria Forní, no? I totes les corals, i tota la nova fornada. Abans deia en Marcel Ramon, però puc dir la Núria Conangla, en Franç Cuspinera. La pregonera ha subratllat la potència cultural del municipi i ha recordat que la cultura, com els camps, cal abonar-la perquè es mantingui viva. Anna Vallbona ha acabat el pregó demanant a tothom que durant aquests dies de festa s'oblidi de les cabòries i gaudeixi, que xali, xerri i gaudeixi de les converses i d'explicar històries.